Al bell mig de Barcelona s'alça majestuosament el temple expiatori de la Sagrada Família. Fa 133 anys que el seu creador, Antoni Gaudí, va començar-ne la construcció i avui en dia es treballa a ple rendiment per culminar la seva obra mestra. Una de les novetats més visibles és aquesta nova edificació a la banda de muntanya, la sagristia, que ja es troba en la fase final. Aquesta és la primera part de la Sagrada Família que dona directament al carrer i forma part d'un conjunt que constarà de tres capelles més situades a les altres cantonades i per un claustre que les unirà. La sagristia és important perquè Gaudí va fer el model original. Ell suggeria que les torres centrals que havia dibuixat amb els plans generals tinguessin la mateixa geometria, la mateixa estructura, la mateixa forma general de la sagristia, però adaptada al diàmetre i l'altura de cada torre que es construirà en els propers anys. De les 18 torres que formaran part de la Sagrada Família, n'hi ha 8 de construïdes, 4 a la façana del Naixement i 4 més a la façana de la Passió, que representen els apòstols. Una fisonomia prou coneguda per a tots que canviarà radicalment d'aquí a 2 anys, quan les torres centrals del temple comencin a sobresortir. A la torre dedicada a la Mare de Déu situada a l'absis i a la futura façana de la Glòria amb les 4 torres restants dels apòstols se li sumaran les dels evangelistes, que envoltaran la Torre de Jesús, la més alta de la Basílica, situada just a sobre la sala de creuer. L'altura màxima de la Sagrada Família és la punta de la creu de 4 braços que serà al capdamunt de la Torre de Jesucrist. Serà 172 metres i mig d'altura. Un pèl menys que la muntanya de Montjuïc, seguint el seu desig de no superar la muntanya creada per Déu. La previsió actual és que l'obra de la Sagrada Família s'enllesteixi l'any 2026, tot i que la feina mai no s'acabarà, ja que sempre caldrà anar restaurant les parts més antigues del temple. Una obra faraònica, admirada per milions de persones d'arreu del món i que ha aconseguit fer-se un lloc al cor de la gent.